És El mal de closca, de la companyia TAT, un text que ha escrit i dirigit en Jordi Palet, amb uns titelles en Martí Doi i una música d'en Jordi Riera, i és la història d'una tortuga que ha d'anar al metge perquè li fa mal la closca i li fa molta por anar al metge, que el metge és el senyor closquista. I llavors la història és que pel camí es va trobant una sèrie d'amics i de més animals que també tenen closca i li expliquen com és aquest metge perquè ells ja hi han anat, el closquista, i ell es fa un embolic molt gran i cada vegada té més por. I al final no te l'explico, que va veure el senyor closquista i ho soluciona tot. I bueno, més o menys és la por que tenim tots d'anar al metge, ja sigui el dentista o el ginecòleg o jo què sé, doncs la tortuga li fa por d'anar al closquista. L'espectacle està pensat per nens a partir de 3 anys, però és un espectacle per tota la família perquè juga amb jocs de paraules pels petitons i per la família, que també els agrada molt, i més o menys a tothom agrada. Doncs. La gràcia del text és aquest, que va per tothom. S'ho passen tet, riuen molt, tenen por i canten i, no sé, els agrada molt. Ui, una conegueta! Ara prou que has de descansar. El closquista et curarà. Que descansi. Que descansi, Juan. Gràcies, Mariona. Doctor, Ja. és el Marcel que et ve a visitar. La tortuga Marcel és el seu millor amic. Hola, Joan. Hola, Marcel. Com estàs? Bé. A què juguem? A cotxes i motos? A cotxes i motos, a cotxes i motos, a cotxes i motos. Ja veig. Ui. Vaja, Joan. A què juguem? Juguem a fer i amagar? A fer i amagar, fer i amagar, fer i amagar. Ui. Vaja, Joan. A què juguem? Juguem a fer una carrera. Sí, a fer una carrera. Se'm fa mal la closca. Doncs juguem a ser metge. No, això sí que no. La iaia m'ha dit que anirem al closquista. Aniràs al closquista? Uai! Caram, que valent. Per què sóc valent? Perquè anar al closquista a tothom li fa por. A mi no em fa por. No, a mi tampoc. Què et fa? A part de fer por, A mi no em fa por. Com és? és molt i molt gran. És molt gran. A mi no em fa por. No, a mi tampoc, però a tothom sí. Jo no soc tothom. No, jo tampoc. Què, Joan? Juguem? No puc jugar. No vols jugar? Doncs, crac com em vaig. No fos pas que es fes fosc i em trobés el closquista amagat rere una ombra. Tonto. Joan, cura't! Gràcies, Marcel. Adéu! Adéu! Ui, així doncs el closquista és molt i molt gran. És molt i molt gran. A tothom li fa por. A mi no em fa por. Els pares diuen que demà anirem al closquista. Soc valent.
i no em deixa respirar. Però estic bé, I que no vol anar al cosquista. De fet, jo preferiria anar a l'escola, jugar i passejar, si no fos perquè amb prou les feines em puc moure de dolor. Que no es val, Vull dir, que no cal anar a cap cosquista. El que passa és que quan em bellugo és com si em trenqués per mig. Jo tinc unes punxades que jo no les puc aguantar, perquè jo soc gran. Jo també soc petit. Doncs anem al cosquista i així et curaràs. Però per què hi he d'anar si no hi vull pas anar? Perquè el cosquista és el metge de curar mals de closca. Si et fan mal els ulls, te'n tinc un oculista. Que et fan mal els ulls, Joanet. Si és un mal especial, te'n tinc l'especialista. Quina espècie de mal tens, Joanet? Tinc mal. Ha! Si et fan mal les dents, tenim el dentista. Que et fan mal les dents, Joanet. No vols que em facin mal les dents si les tortugues no tenim dents. Doncs no et fa mal, Joanet. Fa mal la closca. Doncs anem al cosquista i així et curaràs. Si em fes mal la panxa aniria al panxista. Si et fes mal la panxa, el panxista aniria. Si em fes mal malet el ditet del meu peu, llavors aniria al dit del pauista. I esclar que aniria, però tu no et fa mal ni la panxa, ni el peu, ni les dents, ni els ullets. On et fa mal, Joanet? El closquista em fa por. No vull anar a cap closquista. El closquista em fa por. Joan, no n'hi ha batalla. Uau, uau, no hi vull anar. Ja ho trobo bé. No vull venir. Tinc molta por. Vinga, Joan, però si no serà res.